En aquest cas em centro en les candidatures d'Unitat Popular perquè sé, les CUP, perquè sé que han organitzat aquest acte, però també em consta que gent d'Esquerra Republicana o fins i tot de Junts per Catalunya hagin donat suport públicament o en el passat al que parlaré ara, que bàsicament és la revolució cubana, perquè ve d'actualitat. Les candidatures d'Unitat Popular van organitzar el passat dia 11 de juliol, diumenge, un acte davant del consolat cubà i davant de centenars de manifestants cubans a favor del que ells anomenen, o encara s'anomena, la revolució cubana. Les candidatures d'Unitat Popular, en principi, i sota el seu argumentari polític, defensen uns arguments que van sempre cap a la igualtat social, cap a la igualtat de drets, cap a la llibertat d'expressió, cap al respecte a tots els drets humans. Què ha fet la dictadura cubana? Perquè les coses s'han de posar en el seu context i s'han d'anomenar com són, durant 62 anys. En primer lloc, ho diu la paraula, una dictadura no deixa lloc a la llibertat d'expressió, no deixa lloc a la llibertat de reunió, no deixa lloc a la llibertat individual, no deixa lloc a la llibertat de premsa, ni ha deixat lloc allà a la llibertat de moviments. Ha format part d'un règim genocida i assassí que ha fusellat com a mètode principal de repressió a desenes de milers de ciutadans que simplement no pensaven com ells. Ha creat camps de concentració i ha creat un camp d'extermini. I ara mateix el que fa és enviar la policia als carrers per disparar a matar contra totes les persones que estan passant gana i que estan passant moltíssims altres problemes per culpa única de la dictadura cubana i no dels Estats Units d'Amèrica. I jo no sóc amic, precisament, de les polítiques dels Estats Units d'Amèrica. Això és un exemple d'engany polític a tota banda. És a dir, o s'està amb una dictadura genocida i assassina, o s'està pels drets humans. El que no es pot fer és jugar a dues bandes. I aquesta ambivalència la tenim a Catalunya i l'estem patint des de fa molt de temps.